Tens un canal de YouTube on parles de llibres? Vols obrir un canal de YouTube per parlar de llibres? I tens també un munt de llibres pendents, de la teva pila de llibres pendents, i no hi ha forma de fer-los baixar? Apunta't a BookTik. BookTik és un club de lectura d'estiu, un club de lectura anual, que la seva idea és prioritzar la lectura durant una setmana a l'any. Aquest any tindrà lloc la primera edició durant la primera setmana d'agost. Si en vols saber més, tinc molts més vídeos fets. Aquest és el quart vídeo d'aquesta sèrie de vídeos sobre BookTik. Te'ls deixaré per aquí dalt perquè els puguis veure i també vaig a la descripció. Hola, jo sóc la Mariona i benvingut a Million Book. En el vídeo d'avui us explicaré com participar al sorteig del Club de Lectura de BookTik juntament amb Bookshop des de YouTube. Si et vas perdre el vídeo anterior, allà explicava com participar al sorteig de BookTik, d'aquest club de lectura d'estiu, juntament amb Bookshop, però des d'Instagram. En aquest vídeo explicaré com participar des de YouTube. Quines són les bases per entrar al concurs? Què és el que heu de fer? Igual que en el concurs d'Instagram, simplement heu de fer un vídeo on expliqueu quines són les lectures que us proposeu fer durant aquesta setmana d'agost, ja en siguin 5, 4 o 3, seguint els 5 reptes d'aquesta primera edició. I llavors, les altres dues normes, igual que en el cas d'Instagram, la segona és seguir tant a BookTik, us deixaré per aquí l'Instagram, com a Bookshop, també us el deixaré per aquí. I la tercera norma, tot i que en el cas d'Instagram és que mencioneu a gent perquè puguin descobrir aquest club de lectura i arribi a més gent, en el cas de YouTube trobo que això fer-ho és una miqueta més difícil, llavors simplement us demanaria que us subscrivéssiu al canal si encara no ho heu fet, perquè és una forma doncs, que el canal també arribi a més gent i més gent pugui descobrir BookTik i apuntar-s'hi i per fi aconseguir fer baixar la seva pila de lectures pendents, que estic segura que moltíssima més gent en té moltíssimes com nosaltres. I igual que en el sorteig d'Instagram, a YouTube també hi haurà com mini reptes a assolir per aconseguir una participació extra al sorteig que hi haurà des de YouTube. Com us deia en els primers vídeos, BookTik està inspirada en la marató lectora internacional que s'anomena The Reading Rush. És una marató lectora que es feia sobretot a YouTube, llavors també es va acabar portant a Instagram i per això també vull que estiguin aquestes dues plataformes de moment. Sé que ara està tenint molt èxit TikTok, no descarto en un futur potser TikTok, però de moment no podia abarcar tantes plataformes, llavors em vaig limitar amb aquestes dues. Si coneixíeu The Reading Rush, segurament sabíeu que molta gent durant la setmana d'aquesta marató lectora internacional feia blogs a YouTube compartint doncs, els seus moments de la setmana, amb les lectures, les seves impressions, si arribaven a la data que s'havien proposat acabar un llibre o no. Jo trobava que eren vídeos com molt entretinguts. Jo en l'edició de l'any passat en vaig fer com mini blogs diaris i els tinc penjats al meu canal de IGTV des de Million Book, per això us els deixaré per aquí si voleu, o a baix a la descripció us deixaré els enllaços per si els voleu veure i fer-vos una idea. La idea és fer-ne també aquest any. Llavors, per participar al concurs, simplement heu de seguir les tres normes que he explicat. No patiu, perquè igual que amb el sorteig d'Instagram, també us deixaré les bases del concurs, del sorteig de YouTube, també a l'Instagram de BookTik. Per això us recomano moltíssim que em seguiu a Instagram, perquè així segur que no us perdeu res, i perquè allà també podreu enterar-vos de qui està participant a BookTik, perquè jo intento doncs, anar fent repost de les vostres stories o de les publicacions que feu. Llavors, en el cas que feu un blog, el primer mini repte a assolir que comptarà com una participació extra al sorteig és que us feu una beguda refrescant enmig del vostre blog, que ensenyeu com us prepareu un cafè amb gel, una orxata, un te fred o calent, com vulgueu. És simplement això perquè són... Em fa molta gràcia perquè és una cosa que en molts dels vídeos que ja veig de gent que comparteix lectures o en molts de YouTube, en Tea Talks o Coffee Talks, doncs tothom mostra com es prepara el cafè. És que feu alguna coseta així, no sé, jo és que m'encanta el cafè, m'encanta el te, les begudes, acompanyar la lectura, el moment de la lectura amb una beguda. Llavors,
trobo que pot ser molt divertit veure com cadascú de nosaltres es prepara la seva beguda abans de llegir i fa de tota aquesta experiència com un petit ritual. I si simplement feu això en algun dels vostres blogs, com si simplement feu un blog però en aquest blog final hi surt això, comptarà com una participació extra al sorteig. El segon mini repte és gairebé idèntic al d'Instagram i és que conjunteu un modelet amb algun dels vostres llibres escollits. Per exemple, podeu fins i tot agafar i dir mentre em preparo el cafè amb gel dins del blog que penjaré a finals de setmana de tota la setmana, de resum em fico un modelet a joc amb la coberta, fico el llibre per allà al sobre, jo què sé, una idea. Això ja serien dos minireptes en un, és a dir, dos participacions extra al concurs de YouTube. Crec que no sigui molt complicat i que això us tiri enrere encara més d'iniciar el vostre canal de YouTube. De debò que simplement podeu fer un vídeo explicant quines seran les vostres lectures durant la setmana i ja està. Però que si us venen de gust experimentar amb els vostres vídeos i provar coses noves i fer blogs de lectura, que trobo que és una cosa doncs, que es fa poc aquí en la comunitat catalana i que jo són vídeos que m'agrada molt veure dintre la comunitat anglesa de BookTube, doncs si us animeu a fer-ho, que sapigueu que això serà com una participació extra al sorteig. I per últim, l'últim mini repte que comptarà també com una participació extra al concurs de YouTube és que expliqueu un story time literari, és una cosa que també m'apareix molt a TikTok, no sé per què, suposo que perquè m'agrada i me'ls miro i me n'apareixen molts després, però a YouTube també doncs, n'he vist alguns, i és que expliqueu alguna anècdota relacionada amb algun llibre. Jo... és que us ho anava a explicar ara, però ja us ho explicaré en el blog que gravi, però alguna anècdota. La que us vingui al cap, alguna cosa que digueu, mira, doncs, aquest llibre va ser el culpable de que jo ara sigui una bibliòfila, que jo ara estudiï una carrera de lletres, que jo ara em dediqui al món dels llibres, que jo ara hagi acabat sent escriptor, perquè aquest llibre va fer que jo també volgués escriure una cosa igual, o el que sigui. Que expliqueu alguna relació vostra amb algun llibre, o que digueu, jo què sé, gràcies a aquest llibre vaig conèixer l'amor de la meva vida, o gràcies a aquest llibre vaig conèixer la meva millor amiga, o sigui, el cas que sí, i que ho compartiu aquí a YouTube, simplement això, doncs comptarà com una participació extra al sorteig. I res, espero que us hagi semblat divertit, tampoc molta feinada. La idea d'aquesta setmana és prioritzar la lectura, llegir tant com puguem, aconseguir baixar la pila de llibres pendents, però a la vegada, doncs, per reposar una estona els ulls de tanta lectura, trobo que fer algun d'aquests reptes pot ser molt divertit, tant per la persona que ho faci com nosaltres després tots veure-ho i comentar-ho. I res, moltes gràcies de nou per veure tots aquests vídeos, per apuntar-vos a BookTik. Queda només ja una sorpresa, a mesura que es van acostant els dies ja quedaran menys sorpreses. Queda una, us la revelaré en l'últim vídeo que gravaré sobre BookTik, que en principi serà l'últim, espero que no se me'n vagi més de les mans això. De fet és que no, és que em privaré perquè ja queda molt poc temps i no hi seria temps, o sigui, no. Si tinc alguna nova idea ja me l'apunto i de cara a l'any que ve. Però res, moltes gràcies, espero que us hagin agradat aquests reptes. Igual que amb el concurs d'Instagram, si hi ha algun repte que us hagi agradat en especial, que digueu, és que tinc moltes ganes de fer-lo i faré aquest, també deixeu-ho baix als comentaris i fins la propera.